reina en tindre un hereu. El que pareixia fàcil es va complicar i molt amb un final inesperat. Hola, sóc la reina i visc en un palau. Tinc 7 filles. Com no sabia quin nom posar-les, estava entre les 7 notes musicals o els 7 colors de l'art de Sant Martí. Finalment vaig triar els 3 colors. M'encanten les flors i vull tindre el millor jardí de l'univers. Per aconseguir-ho soc capaç de fer lo possible impossible perquè així siga. Tenia molta il·lusió en tindre un hereu, però al donar-me compte que el que vaig escollir era molt llest, vaig tindre un gran odi cap a ell, desitjant-li la mort. La nostra mare és molt estricta. Fa coses com obligar-nos a banyar-nos en llet de vaca, ovella i fins i tot de burro. Ens prohibeix que ens pegue el sol. Si no li feien cas, es castiga. Nosaltres sí que estimàvem Maró fins al punt de deixar la nostra mare al castell i anar-nos amb el nostre pare i arribar a la seva aldea. Una de nosaltres es va casar allí amb Baró I va tindre 7 fills. Jo sóc el rei. El meu desig és tindre un hereu que es pugui casar amb alguna de les meues filles. La meva relació amb la reina no és molt carinyosa i per això no vivim junts. Jo visc a soles a la copa dels arbres. De tant en tant vaig a visitar les meues filles, que les estimen molt al castell. Jo sóc el preparador de Moisès per a que fora hereu. Moisès és un molt bon estudiant que trau excel·lent en tot. El meu nom és Aro. Em va obligar la reina a casar-me amb alguna de les seues filles per a que el seu regne tinguera un bon hereu. Jo no volia ser hereu ni res de res, només volia anar-me'n a la meva aldea, però la reina no em va deixar. Com era molt sabotilles, la reina a poc em tenia molta enveja fins al punt d'intentar matar-me amb verí. Ella era la més sabuda, la més llesta, la més de tot i no volia que ningú estiguera per damunt d'ella. Afortunadament, fingint que estava mort, vaig arribar a la meva aldea i em vaig casar amb una d'elles i vaig tindre 7 fills.